Hola, benvinguts al Club d'Anime i Còmic confinat de la Biblioteca Montserrat Roig a Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré de l'evolució de les superheroïnes al còmic. Les superheroïnes han existit en el còmic des de la dècada del 1940 i la seva evolució representa el paper que la societat de les seves èpoques ha reservat a les dones. La representació de les dones en aquest món està qüestionada en les darreres dècades, ja que es fa d'una manera diferent als herois masculins. En general, fan servir poca roba, una roba molt reveladora que mostra les corbes i escots i molta pell, i les dones solen ser subordinades dels seus homòlegs masculins, independentment de la seva força o poder. La sexualització de les dones en els còmics es pot explicar originalment pel fet que la majoria dels escriptors i lectors eren homes. El personatge femení seguia el desig masculí de dona ideal a Occident, criatures amb cintura petita, pits grans, cos tonificats i atlètics. La imatge tant dels superherois com de les superheroïnes és hiperbòlica, però dels homes se'n destaca la força i poder mitjançant cossos musculats. A les superheroïnes se les destacava els pits i el cul, exposats mitjançant la posició coneguda com a Brokeback, esquena trencada. Una altra de les tendències que més s'ha criticat de les superheroïnes són els uniformes. Hi ha pocs casos en què tinguin un vestit de cos sencer habitualment. La majoria es decanten per biquinis, banyadors o escots que desafien les lleis de la gravetat. Però parlem de la història de les superheroïnes. D'on ve tot això? Comencem parlant de Fantoma, el 1940, la primera superheroïna al còmic que va ser obra de Philip Hanks, un famós caricaturista de l'era daurada del còmic. Fantoma, la misteriosa dona de la jungla, tenia el poder de convertir-se en una criatura gegant de pell blava, amb habilitats màgiques variables d'acord a l'ocasió, una cosa molt comú en els còmics d'aquella època. El següent pas el trobem un any més tard, 1941, amb Miss Fury. Bell Syndicat va publicar la primera superheroïna a arribar a la rendibilitat econòmica de producció. Miss Fury es va continuar publicant regularment a diferència de les seves predecessores. També destaca per ser el primer personatge creat i guionat per una dona, June Mills, que signava com a Tarpe Mills, per la creença de que els seus lectors abandonarien la tira si s'assabentaven de que estava escrita per una dona. La primera Miss Fury no posseïa superpoders, però sí una gran condició atlètica i un vestit de gat amb arpes retràctils. Posteriorment va adquirir habilitats sobrenaturals com superforça i superreflexos. Va ser l'arquetip pioner d'altres personatges femenins com Black Widow, Black Cat i fins i tot Catwoman. La sèrie es va deixar d'editar després de la gran crisi editorial dels anys 50. El següent pas també ve de lluny. Es tracta de Wonder Woman, la primera superheroïna que va adquirir gran notorietat i que continua sent vigent avui en dia, sent un personatge de gran rellevància. Wonder Woman va ser creat pel dibuixant Harry G. Peter, l'escriptor i psicòleg William Moulton, en col·laboració amb la seva esposa Elizabeth i fins i tot l'amant dels dos, Oliver Byrne. La concepció del personatge es basa en els primers moviments feministes. Es creava un personatge que podia ser mirall per les dones de la seva generació. Era una princesa, Diana, una dona creada de l'argila per la reina de les Amazones, Hipòlita, i que es veia insuflada de vida pels déus grecs, de qui rebia poders extraordinaris. L'evolució dels personatges de les heroïnes va anar canviant conforme a la societat. Així, als anys 90, arribem al cim de la hipersexualització, amb tota una sèrie de personatges que no eren fàcilment reflexe per a les dones que volien seguir aquest tipus de còmics. La popularitat dels personatges ha canviat amb el temps. Hem de dir que en els últims anys Thor s'ha convertit en dona, Miss Marvel en una jove musulmana i s'han fet col·leccions pròpies per a la Capitana Marvel, She-Hulk o la Viuda Negra. Per primera vegada, les dones i noies a tot el món comencen a tenir referents de superheroïnes poderoses i independents. Com dèiem, la popularitat dels personatges va canviant amb el temps i la publicació de noves creacions, i ara de pel·lícules i sèries de televisió. A hores d'ara, altres superheroïnes famoses són Ladybug, Supergirl, la Viuda Negra,
Jean Grey, Hulka, Spider-Woman, Storm, la Bruja Escarlata o la Dona Invisible. Si voleu tenir més informació sobre el tema, us proposem la lectura de 2 llibres. Superheroïnes, lo que no sabías de las mujeres más poderosas del còmic, d'Anabel Vélez i l'editorial Red Book, o Marvel, Chicas al Poder, 65 mujeres Marvel que rompieron moldes y cambiaron el universo, de Lorraine Click i les il·lustracions d'Alice X. Chang. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic confinat. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig a Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort.